No se calla, no se calla. Compraria un laxant avui. Hi ha un cisne per aquí, m'han dit. Bon dia, penya. Estic fatal, Estem marxant de Kanazawa, hem pillat el tren. La veritat és que ens empenyem bé. Bueno, en veritat anem a la senyora que hi ha al tren o a la persona que hi ha al tren i li diem mira, i li ensenyem directament al mòbil i ens ho fan tot. Llavors agafem sempre els trens bé. Bona tàctica per si algun dia veniu a Japó. I res, estem anant ara de Kanazawa a Osaka, però pillarem 2 trens. Però bueno, de Kanazawa a Osaka i d'Osaka ens anem a Onomichi. Tot el matí de viatge. A veure què tal, perquè jo em trobo bastant malament, perquè no estic fent caca. Per això em trobo malament. Així que esperem fer caca en aquest viatge. Ah, no anem a Onomichi, anem a Kurashiki. Entrevista a un lavabo japonès d'un tren. Ja està? Ah. Ja. ¿La comprobaron? Hola. Pues eso no lo ha dicho, hombre. I en aquesta sala d'aquí, els trens són perquè... Sabeu quan hi ha un pesau de turno que no para de parlar amb el mòbil a un tren? Doncs perquè se'n vagi ja el pesau. Són unes sales per utilitzar el mòbil. Molt bé. No se calla. Cállate ya. Gracias. No. Que te calles. Tio. Però quan més mengi pitjor, perquè no, si no cago se m'acumula més. No, perquè així fa pressió. I no sé jo, compraria un laxant avui. Anem a menjar, tenim gana. Llavors l'altre dia vaig comprar aquestes patates, vale? Que tenen pinta de que entren i surten pel cul, així que espero que surtin pel cul. Són de, teòricament, amb gust a carn de guanyo i wasabi. Forma més rara de dir-les. Sí. Una patata normal, ¿vale? Huele rico. ASMR. Que asco, no? Estan bé? Sí, pica una miqueta, però estan molt bones. Un 7. Sí. Les compraria, les tornaria a comprar. Hi ha una cosa molt important que t'he de dir. Què? T'has deixat una cosa. No, què? Què m'ha deixat? Pensa. No sé. T'has deixat un regal. No, la postal? No. No, què? Que ens ha servit aquest viatge bastant. No! M'he deixat el paraigües. Ha vingut i ha marxat. Exacte. De la mateixa manera. Porta tot el viatge arrossegant-lo, vale? Jo m'he demanat... Vamos a ver. Està bo, bé? Arròs blanc. Perquè jo tinc ou aquí i ou aquí, no ho entenc. La ternera aquesta està boníssima. Molt bo. Sopeta de miso, prova. Està molt bo. Sí, Sembla com una truita, no? Això? sí, és que és una truita. La sopa de miso a mi m'agrada molt. Jo crec que fotré una cosa, fotré això i a sobre. I això és una paella directament, ho han fet aquí. Mira la truita. Que mireu. Vull dir, no està feta. Pa dentro. Va, disfruta. Hem arribat, ja estem aquí. Estem a Kurashiki. Són les 3 de la tarda i... Mira, si mires el mapa, el que acabem de fer, ens acabem de creuar quasi tot Japó. Hem anat des de dalt fins a baix. A veure si puc posar un mapa indicant aquí el que hem fet. I hem pillat 4 trens, però estem aquí en un matí. Jo crec que això a Espanya no sé si ho pots fer. Que sol passem una nit, però tenim, per primer cop en aquest viatge, un hotel. I a sobre és un hotel de 3 estrelles, així que a veure què tal, però que ens va sortir baratíssim. I Kurashiki es diu que és la Venècia de Japó. Així que després veurem si veritablement és la Venècia de Japó o és tot una inventada. Veremos. Habitació d'hotel de 3 estrelles és la més barata que hi havia, però mireu, és un hotel de veritat de 3 estrelles. Tenim aquí la llave. Anem a obrir.
Està l'Èlia allà dintre, en veritat ja l'hem vist. Uou! Ai, que no acabo! És que porto la motxilla, la podia haver deixat. Toma! Toma bistacas, eh? Sí, això no ho havíem vist. Està molt bé. I tenim una cosa que jo agraeixo molt, que és lavabo propi. A veure, lavabo. Oh, amb banyera! I la llum. Com s'engega això? Com s'engega? Aquí. Uau! Molt bé. Bon hotel, a disfrutar-lo. Mira la Venècia. Hi ha un cisne per aquí, m'han dit. La Venècia japonesa. El cisne s'ha escondido. Digues. ¿Dónde está el niño? Sorollet que fa, És una entrevista també. Ui, Hola! té una pota trencada. Li sona rara la veu, no? Va del revés. A l'hotel aquest de 3 estrelles et donen coses. Bueno, no sé si ens les donen, però ho acabem de robar. I hem pillat de tot. Cafè instantani. Jo m'he pillat hasta una goma de cabell. Per què? No sé. Què és això? Una conxilla que ens regalàvem aquí igualment. Oh, per sí, tapilar-nos el sí. pare. Ai, Un peine. per mi. I tot això ens ho hem robat. L'Èlia vol gravar el soroll de l'ascensor. Bon dia, penya. Ens anem de Kurashiki, pirem cap a Imabari. Per què anem a Imabari? Anem a Imabari perquè un dels motius per als que hem vingut a Japó és aquesta ruta que anem a fer, que és una ruta en bici que creua per 7 ponts al mig del mar i que és molt xula. Llavors anem 2 dies a fer la ruta aquesta, encara que la penya la fa amunt. Avui el vlog serà un altre cop 3 hores amb tren. Vinga, toma! Quan diuen que Japó és el lloc més segur del món, mira, us vaig ensenyar una cosa que hem estat veient bastant i que és curiosa. Aquest noi, aquí davant, que estem esperant el tren, a veure, té la cartera, les claus, el mòbil no perquè l'està utilitzant. Però tot aquí, tot l'important, ho té aquí. A Barcelona ja l'haguessin robat 4 cops. Aquí, ningú li roba, ningú el mira, ningú res. A tenen hem deixat coses i hasta et deixes coses com a les tendes i et venen en plan, que t'has deixat això? Hem anat a comprar menjar. Llavors, què ens hem pillat? Un pescadito, que no sabem de què és. De xocolata per dins. I jo m'he pillat un cheesecake. A veure. Està bo? A veure. És com un mochi de xocolata. Molt bon xocolata. A veure, pastís. Pastís de queso. Jo soc molt fan, del pastís de queso, així que espero que no em decepcioni. A veure què tal. Sorprenentment està molt bo, Jo crec que del 7-Eleven encara no hem provat una cosa que haguem dit està dolenta. Vols? Està molt bo. Està molt bo. Es nota que és industrial tot, però per ser industrial està molt bo. He provat cheesecakes pitjors als restaurants. Molt recomanable.
Acabem d'arribar a Imabari, fa un poco de miedito aquesta ciutat, però bueno, jo crec que és una mica el temps, que ens està fent mal temps. Ramen calentet per al dia de pluja que fa un dia de mierda. I això que diuen que és típic d'aquí. Per aquí m'han xivat que està molt bé. Entra molt un ramen avui, amb el dia que fa molt. Està molt bo. Per mi, tots els ramens que hem provat els hi falta un punt de cocció a la pasta. Però bueno, suposo que s'ho mengen així. Vinga, a disfrutar-ho. Estem a un restaurant i mireu l'habitació. Vale, la cosa és que tenim dues habitacions, però no sabem per què, perquè cabem en aquesta perfectament les dues. Però mireu. Si mireu això, tenim aquí tauleta, ens han donat... I a sobre hi ha 2 quimonos aquí. I després vens cap aquí i tens una persona morta aquí estirada. Tens un futon i tens aquí tot per rentar-te les dents, per mirar la tele, tens un bullidor, molt bé aquesta habitació. Comencem a passejar, mireu aquesta gasolinera. Vale, dieu, on està la gasolinera? Aquí a dalt. What the... El castell d'Imabari. A veure, el castell veritablement crec que és això. Però bueno, això era tot, com tot. Ara el veurem de més de prop. Abans hem de fer una missió que és fer la rentadora. Hem vingut a fer la rentadora i mireu que m'he trobat. Havia fet les coses de persona adulta i jo. Mireu. És un toro mecànic. Dato curioso del castell d'Imabari. El castell està rodeat d'un fosso, veieu? I aquest fosso és d'aigua salada, no és d'aigua dolça, com normalment és. Per què? Perquè suposa que connecta amb el mar. O no ho sé. Jo sé que el dato és que és d'aigua salada. Així que, la veritat que és molt impressionant. Mira, pescaus. Hola! Hem pogut entrar al recinte del castell i... Estan aquí soles que estem, amb aquest vent i amb aquest temps. Hi ha com una energia, en plan... Bueno, sona molt hippie, ¿vale? Però hi ha com... Sents com una energia. Anem a passar pels toris. Són molt baixets aquests toris. Jo passo perfectament, però una persona alta... Veus? A veure? Per molt poc, Per molt poquet, que toques? Faig així, em poso de puntetes i ja. Mola! No hi ha ni veu, És impressionant. Paga eco? Eco! Vale, ens anem a menjar el pollo de fried chicken. Fried chicken. És un pollo superfamós aquí a Japó. I encara que ja ens l'hem menjat, no l'he gravat en ningú moment. I és el menjar preferit de l'Èlia. Vull dir, ahir ens va menjar 2. I avui hem anat a comprar un altre. Perquè diu que és el pollastre més tendre que ha provat mai. T'he de dir que està molt bo. Les racions no són massa grans, la veritat. És petitó. Però bueno, cada vegada que et compres, et donen un descompte perquè et compris més, llavors. La veritat és que està molt bo. Té un toc picant a pebre i està super... És super suau de menjar.